Tenim un llistat que ens ha costat moltes setmanes de preparar, en el que teníem la il·lusió de poder destinar el superàvit de l'Ajuntament i que hauria de servir perquè aquesta, per exemple, caseta dels Burots, que teníem tres pressupostos diferents, un de substitució, un d'arreglar-ho d'una manera, un d'una altra, és a dir, tot això està perfectament calculat, o aquestes voreres del pont d'encliment que valen 82.000 euros però que la ciutat necessiten i que tot això ho podríem fer amb el superàvit, continuem amb el superàvit bloquejat, sense cap notícia de si ens ho pensen desbloquejar en algun moment de l'any. Més aviat les que ens arriben són negatives i que probablement quan ens arribi l'hora de la veritat per poder desbloquejar ni ens donarà temps de contractar ni ens donarà temps de fer les coses. Són reparacions que som incapaços de fer amb el pressupost actual, però que sí que podríem fer amb allò, amb aquells estalvis que teníem com a ciutat, i allà estan a la llista des de fa setmanes, doncs, esperant a poder ser executats. Esperem que alguna cosa es desencalli en positiu en aquest sentit.